Aquests quatre amics argentins faran reviure Queen avui vespre al Festival de Música de Port Adriano. Són la banda homenatge Dios Salve la Reina. Durant dues hores encarnen sobre l'escenari els seus ídols amb el posat, els llums, els canvis de vestuari, la música i la veu en rigorós directe i cap so pregravat. Trato de no forçar el personatge, trato de que sea una cosa, pensar com ell, sentir com ell. La verdad que es una gran pasión que tengo desde pequeño, desde chaval, que empecé a escuchar Queen y lo fui mamando esa teta y me encanta hacerlo, me encanta poder reflejar esa ilusión en la gente. El concert que oferiran a Port Adriano està inspirat en el concert Live Aid i la Bohemian Rhapsody. Un moment de Queen molt present a la pel·lícula estrenada a final de l'any passat i que reconeixen ha renovat la passió per la banda britànica. En el público vemos quizás un poco más de gente pequeña, gente muy, muy joven. Fa 20 anys que Dios Salve a la Reina fan el seu homenatge a Queen amb una fórmula que els ha permès penjar el cartell de tot venut en el 85% dels concerts.